Comunicació. Intercanvi d'informació entre dos o més subjectes. Dos. Manifestació d'alguna cosa a una o a diverses persones. La comunicació, com tot al llarg de la nostra existència, des dels primers primats fins a l'actual Homo sapiens, ha patit una evolució constant. Ja farà uns 200.000 anys, any més, any menys, l'ésser humà sorgia del continent africà per expandir-se per tot el planeta. En aquell temps, a falta de WhatsApp, la comunicació es limitava als grunys, als gestos i a les olors. Ei, i això sense esperar el doble xec de color blau. Que si estaves content, tots agitaves els braços de forma amistosa. Que estaves emprenyat, tots agitaves els braços de forma emprenyada. Que a un noi li agradava una noia, doncs res, garrotada al cap i cap a casa a presentar la nova xicota als papes. Ja més o menys per l'any 5300, abans d'un tal Crist, els mesopotamis, els egipcis o els xinesos, en vistes que això dels grunys havia passat de moda, van decidir transformar els crits i les garrotades en paraula escrita. I tot anava bé, fins que algú a Babel va tenir l'ocurrència de construir una torre a l'estil Almirats Àrabs només pel caprici de ser més gran que Déu. Que ja són ganes de fer emprenyar el creador. I és clar, aquest s'emprenyà tant que va castigar a la humanitat fent que cada un parlés una llengua diferent. Que com saber a quina planta de la torre va sorgir el català? Doncs ben fàcil, busqueu el pis on acusin els seus veïns de maleducats, jihadistes i terroristes per parlar la seva pròpia llengua en el seu propi apartament i d'allà és on va sorgir el català. L'ésser humà, perdoneu si parlo en primera persona del plural, tenim una infinitat de formes de comunicar-nos. I no, aquest no es limita al simple llenguatge de les paraules sorgides de les nostres pròpies cordes vocals, cada una amb el seu significat. Tenim el llenguatge de signes, on la lletra A és un punt tancat, la C trencada un mig cercle amb el polze una mica torçat, o la L geminada usant les dues mans de forma de L després d'haver-la tancat. També tenim el llenguatge corporal, aquest, per norma general, de forma involuntària. Que ens posem molt vermells? Això pot voler dir o vergonya o és que estem tan furiosos que hem tornat els grunys. Que ens posem a plorar? Això pot voler dir tant tristesa com alegria. Aquí podríem jutjar les formes facials, el somriure, la forma dels ulls, l'expressió de la cara. Que intentem parlar amb una persona que té els braços creuats? Això pot voler dir que està mentint o simplement que no té cap ganes de parlar amb nosaltres. I a més, el nostre llenguatge és tan ric que tampoc es limita als gestos. També podem tenir en compte el to de veu que estem usant. Podem ser sarcàstics, viscerals o fins i tot burletes. I jo em pregunto, l'ésser humà, amb la seva enorme capacitat de transmetre el que vol dir a través de les paraules, els gestos, els tons o fins i tot a través de la suor dels seus poros, quan aprendrà a escoltar? I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal.
I també et recordo que pots activar la campaneta perquè YouTube t'avisi de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la primera part, 13, la segona, Els especialistes, i la tercera, La xarxa fosca. Les podeu trobar a Amazon, tant per e-book com a edició de butxaca. Apa, ja tenim aquí la punyetera calor. Ara a suar tots com porcs. Algú em pot dir quan falta per la tardor?